En primer lloc, gràcies a Javi. Gràcies a Terror Molins per haver conjurat, diguéssim, aquesta trobada amb un dels compositors catalans més rellevants del panorama contemporani, que penso que ha deixat petjada a partir d'un estil singular que transita entre gèneres, entre èpoques, que es desplaça dels codis, podríem dir, més clàssics a una tendència més aviat minimalista, no? I que crida l'atenció perquè és en un dels primers treballs del Joan Valent li va declarar la mort a la paraula, que és una cosa que crida l'atenció, no? Així de sobte. Aquest és el títol d'una obra per piano, violí, clarinet, mezzo, que va publicar el 1987, amb 23 anyets. No ha passat temps ni res. Ha treballat. Però lluny de ser aquesta una declaració fixa, inamovible, en Joan Valent ha treballat sempre amb la veu, sempre ha treballat amb la veu, amb artistes com David Byrne, Luz Casal, Joan Manuel Serrat, Julieta Venegas, Bunbury, Pedro Guerra. D'altra banda, Joan Valent, si parlem de Joan Valent, parlem d'un narrador de la imatge. I què vull dir amb això? Doncs que explica una pel·lícula a través de la música, no? Ell té aquesta capacitat. I això l'ha portat a treballar amb bandes sonores amb directors tan consagrats com Alejandro González Iñárritu, Àlex de la Iglesia, Benito Zambrano, entre d'altres. No? De fet, el compositor balear Joan Martorell té una reflexió que resulta molt pertinent per introduir al Joan, i amb això ja vull ser breu perquè, insisteixo, l'heu vingut a veure avui ell aquí, però crec que és important assenyalar-ho, no? Perquè Joan Martorell diu de Joan Valent que té un llenguatge propi a l'hora de composar bandes sonores, no? I la clau d'això radica en la capacitat que té el Joan de sacrificar qualsevol rastre de vanitat, no? D'adaptar-se perfectament al que demana cada pel·lícula. Així que, si et sembla, Joan, doncs comencem aquesta xerrada per apropar-nos a la teva figura una mica com a creador musical, i inevitablement em ve una paraula al cap, que és Mallorca. És la teva terra. Perquè si veiem la teva extensa obra, ja sigui dins o fora del cinema, em dóna la sensació que una part molt important apunta al Mediterrani, apunta a la teva Mallorca natal. El teu disc del 2002, Ensems, que en mallorquí vol dir junts, crec que reflexa aquesta actitud, no? Reflecteix aquesta actitud d'apropar-te a les arrels. Per tant, la meva primera pregunta, ja per trencar el gel, Joan, seria fins a quin punt composar et connecta amb la teva terra? Fins a quin punt la música és una mica un camí de retorn a casa? Bé, ara et contesto. Abans volia agrair al festival que m'hagi convidat a aquest homenatge. Jo no em sent mereixedor de cap homenatge, ni em trobo tan vell com per tenir homenatge, no? Perquè encara estic aprenent molt i cada pel·lícula, cada estrena, cada concert és un repte més i em posa igual de nerviós que quan ho feia l'any 87, no? Perquè al cap i a la fi de la por que et fa fer música i sortir de l'escenari o gravar-la amb una orquestra és allà on ve l'aprenentatge. I en el moment en què deixi de tenir aquesta por, aquest nervi dintre, deixaré d'escriure. Això per una banda. Gràcies al festival per convidar-me de totes maneres, em sent molt honorat. I gràcies per aquesta introducció, ha fet una feina fantàstica, tio. M'ho has de passar per la meva mare. Jo això t'ho envio. T'ho envio encantat de la vida. I la de Mallorca. Mira, he estat visquent 30 anys fora de Mallorca per voler dedicar-me a la música. Jo, l'any 87, amb 23 anys, ja vivia aquí a Barcelona. Vaig estudiar aquí a Barcelona al Conservatori del Bruc durant 6 anys. Després d'aquí vaig anar... me van oferir anar als Estats Units, vaig anar als Estats Units a estudiar, però jo estudiava música clàssica, direcció d'orquestra i composició clàssica. Me van convidar a anar als Estats Units i vaig anar allà, vaig estar 5 anys, després vaig tornar aquí a Europa, a Madrid, de Madrid vaig anar a Moscou, vaig estar uns anys allà, després vaig tornar als Estats Units i he estat 30 anys fora de Mallorca, però és que ser mallorquí has de ser illenc. I els illencs, ja ho sabeu, heu vist moltes pel·lícules, no? No de mallorquins, sinó de gent illenca.
La illa, el manco per a mi, i la cultura, és algo que sempre duim molt arrelada a dintre, no? Potser perquè el meu avi era guitarrista i va ser el que em va ensenyar la música i em va ensenyar la cultura i em va ensenyar la poesia i la llengua i estimar la meva cultura i estimar la manera de fer-me digne d'ella. I per això sempre he estat enrelat, a part d'estar sempre visquent a fora. No? I fa 5 anys, ara vivíem als Estats Units i vam pensar venir la meva família a viure cap a Europa. I dèiem, bueno, i on viurem? Perquè vivíem a Mèxic, bueno, entre Mèxic i Los Angeles, no? I a la ciutat de Mèxic la seguretat era molt difícil, no? Era una ciutat molt difícil. Teníem nens que no eren a punt de ser adolescents i tenir adolescents allà tenia un perill en cames, no? Dius, uf. Vam decidir venir a viure a Europa i pensàvem en viure, però no trobàvem casa i teníem una casa on anàvem a passar els estius a Mallorca, al Lleida, al poble allà on vaig néixer jo, a l'interior. Jo som pagès. I ja he dit, bueno, pues passam un any aquí, un hivern, però després busquem casa fora, perquè jo què faig a Mallorca? La música a Mallorca és com ser torero a Alaska. No té un toro de frente ni en pel·lícules. I el cap d'estar un hivern allà, ja no me desferren d'allà ni amb espàtula, perquè s'està molt bé a Mallorca. I a més, en qualsevol moment cuis un avió i te'n vas allà on faci falta, no? A la fi he tornat en pau a casa, no? I a la fi ara me n'estic donant compte que estic en un moment de maduresa creativa que el fet d'estar allà me dona també pau interior, no? De retrobar-me en les coses senzilles que té la vida, no? Els amics del poble quan tenen petits, que cada un ha fet la seva vida i tu has fet la teva i ja no som més que un mes d'ells, no? I amb aquestes coses senzilles és on realment un pot trobar l'inspiració vertadera, no? I la capacitat de seguir estudiant i de seguir aprenent. I això és tot. M'ha agradat, Joan, que has resumit la teva vida com si fos una història, no? Com si fos un mite, és a dir, com si estiguéssim llegint una història fantàstica. No sé, has fet tot un recorregut i d'alguna manera ens sentíem partíceps i penso de tot el que has anat comentant sobre la teva vida. No? I inevitablement, tenint en compte que estem a Terror Molins, festival de cinema, festival enfocat al cinema i amb aquest any, diguéssim, orientat als musicals de terror i tot, inevitablement em plantejo la pregunta de aquesta voluntat narradora, aquesta inquietud narradora, d'on ve més? Del Joan Valent compositor o del Joan Valent compositor de cinema? Home, mira, jo crec que, aviam, quan fas cinema estàs sotmès a l'imaginari d'un director. Per tant, el teu llenguatge se sotmet d'una manera voluntària i molt generosa a l'imaginari d'aquest director. No? Per mi, és el meu parer, potser estic equivocat, però si jo des del punt de vista de com a Joan Valent, compositor sinfònic, estic ben nodrit, puc donar molt més al compositor, no? Perquè el que li oferiré, que potser li va bé o no li va bé, és una cosa pròpia, és un llenguatge propi, és una visió pròpia del que crec jo que té que ser aquella música. No és una música de clitxer, no és una música... Ara se fa molt, no?, la música per patrons, que ho ensenyen a les escoles de música per cine, que abans no n'hi havia, jo no n'hi havia. Jo quan vaig anar als Estats Units, la música per cinema era una assignatura que te donaven crèdits per treure el títol, no existia en si. De fet, fa 3 anys que vaig deixar de fer cinema perquè duia una temporada que feia moltes coses al mateix. Feia 6 o 7 pel·lícules a l'any. Era com a... I va haver un any que vaig coincidir amb l'Iñárritu, el Villaronga i l'Hades. Tenir aquestes 3 bèsties juntes, no sabeu el que és. I anar d'una a l'altra, i un te demana més i l'altre més.
I em vaig donar compte que m'estava repetint, m'estava com a... Jo, en el meu interior, la gent no se n'adonava de res, perquè no tenia res a veure una pel·lícula amb l'altra, no? Però jo sentia que m'estava repetint, que se m'estava acabant les idees. De fet, sofria, no? Per trobar idees noves. I vaig decidir deixar de fer cinema per concentrar-me, anar-me a l'estudi durant temps. Gràcies a Déu hi va haver la pandèmia que va ajudar. No va ajudar res, la pandèmia, però en fi, ajudar que no em mogués de casa i de l'estudi per treballar, per desenvolupar una altra vegada un nou llenguatge, buscar en mi, estudiar, cercar, escoltar, llegir, i anar molt bé. De fet, ara torno a estar actiu molt. Ara, dissabte passat, abans d'ahir, vaig estrenar una sinfonia i 4 cançons a l'Auditori Nacional, noves completament, que són que t'adones que d'allà sí segur que sortiran moltes coses que sortiran a pel·lícules d'aquí endavant. Com si es retroalimenta, no? Sí. Tot i que pel que també has dit, la composició pel cinema a vegades es pot fer feixuga o pot ser un camí unidireccional, potser, i la composició sense el cinema pot ser una espècie de tornar a potser, no ho sé, dic jo, tenir més marge creatiu? No, el que es fa feixuga és trobar-te amb el teu ésser mediocre, o sigui, que no aquest geni. I que si vols treure alguna cosa brillant has de treballar molt. No te surt. Te pot sortir un cop, però si has de fer moltes pel·lícules has de treballar molt per tenir moltes idees molt clares, no? I l'oportunitat o la casualitat és una cosa que no pots comptar. Jo sempre dic que un compositor, un artista, té la seva carrera, o un actor, o qualsevol, té que ser, evidentment, és necessari tenir un talent immens per arribar a treballar professionalment en qualsevol carrera artística. I per aquest talent procura que sigui almenys el 10% del resultat que tu puguis oferir, que el 90% sigui preparació, ciència, estudis, coneixement i sabidoria. I la sabidoria i tot això resideix, crec, en la humilitat en com tu t'ofers a fer aquest treball. I, per tant, m'he perdut. Bueno, jo crec que està molt bé tot el que estàs comentant, és a dir, la forma en què treballes, la forma en què enfoques el teu treball com a compositor, quasi a un nivell percentual, és a dir, crec que és molt interessant tot el que estàs comentant, i hi ha una paraula que ara m'estava sonant pel cap, que és el compromís. És a dir, tinc la sensació per entrevistes que he llegit que tu, quan et poses a composar, quan afrontes un treball de composició, tant se val que sigui l'arranjament d'una cançó per a algun cantautor o preparar una obra, una gran obra, un concert, que serà Berlioz. Tu sempre tens aquest compromís, aquesta voluntat de donar-li el màxim esforç. I recordo una frase que em va cridar molt l'atenció d'una entrevista on recordaves el teu besavi. I que, pel que tinc entès, era sabater. I que era un home que, si m'ho permets, era un home que tant se val que arreglés una espardenya o una bota de senyor. És a dir, una persona que s'entregava al 100% a la seva tasca, al seu ofici. I se'm va quedar molt gravat, perquè d'alguna manera connectes la teva vocació musical amb la família i amb els orígens. Tu creus que la clau de la composició o de qualsevol cosa seria aquest compromís, aquesta voluntat d'esforç? No sé, pregunto. Mira't a tu. Tio, quin compromís tu tens amb el periodisme que ha arribat fins al meu besavi? Doncs el mateix, evidentment, sí, amb el que som. Vull dir, el compromís no és compromís, és una llei de vida. Vull dir, el compromís, clar que t'has de regalar, no? T'has d'esforçar molt per donar el màxim d'un mateix, no? I no conformar-te mai. Mira tu, quina entrevista m'està fent més collonuda. Això no surt a Wikipedia. Vull dir que, clar, te compromets a fer una cosa i la fas bé.
i si sorprens el director que tu m'estàs sorprenent a mi, doncs estàs fent una feina collonuda, però això és el compromís, crec, no? Seguim en la línia del treball que has fet amb directors de cinema i és una pregunta que també jo com a cinèfil i aquí com a cinèfils i cinèfiles crec que també seria interessant tirar cap a aquesta via. Com és treballar amb González Iñárritu, Alejandro González Iñárritu? Com va ser l'experiència? Perquè tu vas formar part de la banda sonora de Birdman, aquesta pel·lícula tan oscaritzada amb Michael Keaton. Com va ser aquesta experiència, diguéssim, d'obertura internacional? Mira, hi ha una cosa que és fantàstica. Tots els directors són personatges molt especials, molt. Quan treballes amb un director, et pots treballar amb un tio que té un ego com d'aquí l'ajuda i que fa 4 anys que està pensant en el guió, en la decoració, amb els actors, amb la productora, amb l'altra productora, en la mateixa idea, d'una manera obsessiva, en la mateixa pel·lícula, el cap, pam, pam, pam. I arriba un moment en què ja ho té tot enllestit i vaig trucar al compositor que vull que sigui jo, el Joan. Al moment en què et truqui, Joan, vull parlar amb tu, dius, vale, doncs quedem a dinar. I en el dinar, diu que m'agradaria que fessis la música, que fessis part de la música, que fessis tota la banda sonora de la pel·lícula, i què te pareixeria? I t'entens? Diu, sí, clar. I de què va la pel·lícula? Conta'm de què va per saber. I quan li dius això a un director, ja saps que te contarà tota la pel·lícula. O sigui, no se reprimeixen, és com un vòmit, no? En aquest moment, quan el director t'està contant la pel·lícula, t'està donant totes les claus perfectes de lo que serà la banda sonora. Perquè la té tan interioritzada que més que el guió, que el darrer muntatge, que els actors, ell te fa d'actor, te fa de guió, te fa de muntatge, perquè la intensitat en com manifesta una escena, o com fa més rellevant un actor o un personatge que l'altre, o com te defineix, de sobte pugen a la muntanya i veuen tot blau, i quan estan allà tot blau, al fons hi ha una papallona. T'està contant com serà el ritme de la pel·lícula, t'està contant com serà el drama, t'està contant quan la maten, què passa. En aquest moment, la música ja no sona al cap. Després ja venen les exigències. Però si tens aquest estat de comunió amb el director en el moment en què te conta la pel·lícula, la banda sonora no és més que part d'aquest primer relat. Després ve el guió, després ve el primer muntatge, es va ser el rodatge, els actors, després està la interpretació dels actors, que canvia molt el guió, i després està el muntatge, que canvia molt el que ha fet l'actor i el que era el primer guió. Vull dir que tot és un procés de transformació per arribar a un punt final, no? I després, quan ja tens aquest punt final i tu apareixes en la música, que fas una intervenció emocional tan gran sobre el que és la història, la dramatúrgia i la participació d'aquests actors que han fet tanta feina per donar-li sentit a allò, és quan ve el tracte directe amb el director i com reacciona a la teva feina. L'Iñárritu és un tio extremadament exigent. No deixa passar ni un cabell. És un tio obsessiu, però per això fa el que fa. Però és tremendament obsessiu. I de sobte em va passar una cosa amb Bergman, que havien fet una cosa amb una orquestra de corda molt gran, però només hi havia corda. I va dir un dia, Joan, es que, mira, fíjate, vuelvo a poder. Martín Hernández, que és el sound designer de esa película, diu, es que, oyes esto ahora, aquí hay un oboe ahí que no me gusta, hay que quitarlo, vamos a volver a grabar sin ese oboe. I tu penses, coño, com putas li dic que aquí no hi ha cap oboe, no? O sigui, i tu te romps el cap pensant on sent un oboe, o per què sent un oboe? I quan tu és la simpatia de l'harmònic, dels cellos en la viola, que fa un so que ell sent, no? I fins que no trobes el què i ho lleves,
te dona canya. I te fa gravar, i gravar, i tornar a gravar. En l'Àlex, per exemple, és un tio extremadament exigent, igual que l'Agustí, però té molt més confiança. En l'Àlex, en la primera pel·lícula que vam fer, vam treballar molts junts. La primera, perquè pel que tinc entès, amb Àlex de la Iglesias has treballat en Les brujas de Zugarramurdi, per la qual va ser nominat als Goya, i també amb el Bar. Quan dius la primera, a quina et refereixes? La Chispa de la vida. La Chispa de la vida. També has treballat? Vale. I també en Mi gran noche. I també en, no sé, per diversos, no sé. Clar, amb Àlex ja tens una trajectòria, una experiència. Com és treballar amb Àlex de la Iglesia? Però, per exemple, en la primera vam poder treballar molts junts i ja vam fer, no, esto no me gusta, esto prefiero que sea así, no, a ver, cambia esto. I ja estava a l'estudi amb ell allà al costat i tenim molta confiança. Vam arribar, la gent anava pel carrer i deia, no, sois hermanos? I no, joder, no vull aquest de germà jo. Vull dir, ens confoníem molt i se pensaven que teníem una relació quasi familiar, no? En la primera pel·lícula van treballar molt junts per trobar el llenguatge que ell volia per la seva pel·lícula. Però després de les altres, va dir, Joan, haz lo que ja sabes. Vull dir, ja sabia que ja entenia com era el seu cinema i quin tipus de música volia ell per cada escena, ¿no? Y lo que trabajábamos era sobre el guión, bueno, pues de aquí a aquí, pero aquí quítamelo porque quiero dar relevancia a la grúa que no se levanta, saps? Era una cosa molt tècnica, però que ell ja sabia el llenguatge que volia perquè ho tenia molt ben treballat des de la primera, no? En l'Agustí és diferent. En l'Agustí, com que és un ésser molt més espiritual, amb un sentiment de les seves pel·lícules són de més profunditat emocional, doncs cada pel·lícula és un món, no? Cada treball és un món diferent. I així tots, així, cada un té la seva peculiaritat. Alejandro González Iñárritu, Àlex de la Iglesia, Agustí Villaronga, Benito Zambrano, també has treballat. La pel·lícula de... Pan de limón. Pan de limón, con semillas de amapola. Pel que tinc entès en aquesta pel·lícula, treballes, diguéssim, la música que té a veure amb les emocions i sobretot en relació a dos conceptes, que serien una presència i una absència. Hi ha alguna espècie com de... Podríem dividir la pel·lícula, que això crec que és interessant. Quan una pel·lícula la podem llegir des del guió, però també la podem llegir des de la música. La meva pregunta és, en aquesta pel·lícula de Benito Zambrano, sents que vas poder composar des de la intimitat, aprofundint més en les emocions des d'una postura íntima, o no va tant per aquí? Sí. Mira, a la pel·lícula de Benito van trobar la clau del que havia de ser la música des de com plantejar una intimitat amb el màxim d'austeritat. O sigui, com dir a una persona que l'estimes fora cap paraula només amb els ulls. Com dir a una escena d'amor que amo fora cap nota quasi, saps? Des d'aquí, des de l'austeritat, expressar amb el mínims instruments. De fet, hi ha piano, guitarra i un poquet d'acord de cello, hi ha molt pocs instruments i molt poques notes, realment, no? I va ser un treball molt hermós, no? Perquè va ser com de construir tot un llenguatge, perquè la pel·lícula era una pel·lícula costumbista, que te donava peu a fer una música molt així amb orquestra, tot això. Però he anat construint, desfent tot això, i deixar-ho amb una cosa austera, petita, però honesta. Honestedat. Jo crec que han sortit moltes coses importants, interessants. Crec que estem podent aprofundir en la figura de Joan Valent, que tenim avui aquí, i crec que segurament hi haurà gent entre el públic que voldrà fer alguna pregunta, imagino, tan fàcil com aixecar la mà, ara mateix, ho estic improvisant ara, diguéssim, però si algú tingués alguna pregunta que li volgués fer aprofitant que el tenim aquí, doncs que no tingui por d'això, aixecar la mà i aproparem el micròfon. Per la meva part, jo tinc moltes preguntes a fer-li, perquè ja us dic, és una oportunitat molt gran de poder-lo tenir avui aquí a Terror Molins. Algú té alguna pregunta? Crec que atacaré per la via de la inspiració, és a dir, què és el que
ara mateix, és a dir, recentment, què és el que més t'inspira com a creador, com a una persona que interpreta la realitat i les emocions a través de la música? Darrerament, bueno, això és una cosa que va canviant. En la maduresa, encara que em facin homenatges, no soc tan vell, però jo soc un poc maduret. I en la maduresa les coses canvien, i veus les coses d'una manera completament diferent. Quan ets jove tens ganes d'anar molt endavant, de manifestar, de renovar coses. Quan és un poc més major ja vas saturant un poc el carro i t'adones que a la simplicitat hi ha moltes més coses que dir que no passa amb un gran llenguatge. No? En el cinema el que em dona l'inspiració és el relat del director. Això és el que em dona la clau del que serà la música que vull fer. És aquest relat primerenc. No? És com una fruita primerenca d'estiu, quan te conta el director, que no són tan dolces com les que venen enmig de l'estiu, però ja te dona l'alegria que arriba el bon temps. Pues un relat del director el que me dona a mi l'alegria aquesta, no? Perquè me desperta tots els sentits perquè ara fem música. De cara a fer la meva pròpia música sinfònica i tot això, que ara sortirà un disc nou el dia 26 d'aquest mes, crec. Com es diu el disc? Es diu The Circle Symphony, és una sinfonia i 4 cançons per soprano i orquestra que vam estrenar abans d'ahir al Teatre Nacional d'Espanya. I va anar molt bé, per cert. I és la simplicitat. Per exemple, per el que te deia, la simplicitat de viure, o sigui, de viure tranquil, de viure en pau i de viure coneguent quin és el teu cel ras. Aquí se diu cel ras, també? Jo crec que sí, sí. El teu techo? Sí, sí. Reconèixer que tu arribes fins aquí com a compositor. No és cap geni. O sigui, ja ho tenim clar, no és cap geni. No és ni Bach, ni Beethoven, ni cap mare de Déu d'aquestes. És un tio que fas bé la teva feina i que cada botet que dones per damunt del teu cel ras és una que te dona molta alegria i és el que te dona peu a seguir estudiant i seguir aprenent per tornar a fer una obra nova. No? Aquesta sinfonia que he fet, que és la sinfonia del cercle, té 4 moviments, que és la simplicitat, simplicity, que és el primer, el segon se diu destrau, que és la palla, i és perquè davant el meu estudi hi ha un camp de blat, que quan el sembren de la primavera i va creixent, ja el veig molt, perquè està just davant del piano. I veus com el vent mou l'eufà, o l'ordi, o el que sigui sembrat, i fa aquella espècie de mar que hi ha als interiors de les nostres terres, no? I com el vent juga, no? És una imatge molt poètica, eh? Sí. A més, i molt fèrtil la cara d'inspiració, entenc, també. I molt senzilla, perquè és una cosa que hem tingut sempre davant, no? I per això es diu la palla, el segon moviment. El tercer moviment és el cercle, i el cercle és el cercle. El teu cercle és la teva intimitat, la teva família, allà on dines, on sopes, i el que t'aporta allà, des del punt de vista més emocional, més íntim, no? I el darrer moviment es diu la pedra, the stone, perquè a Mallorca, si heu estat, ja heu vist que tenim pedra per tot, a la carretera, per tot el pont, que ja heu vist que el camp, hem vist el camp, a una casa de pedra, i darrere ja hi ha un túmul de pedra teleòtic, això com una cova d'enterrament de fa 5 o 6 mil anys. I la pedra és un element molt important a la vida de Mallorca, no? Pues això és la gran sinfonia que he fet per una orquestra de Los Angeles, però és un trosset del meu paradís més petit i més íntim, no? I des d'aquí, escriure des d'aquí, des d'allà on ara mateix, és allà on trobo l'inspiració. Molt bé, doncs. Quins rotllos que té. No, bé, crec que és superinteressant tot el que estàs compartint amb nosaltres. I crec que les imatges ens queden molt clares, no? Les imatges que estàs descrivint i que evidentment alimenten doncs, la teva música i és un terreny molt fèrtil per a la inspiració. No sé si algú tindria alguna pregunta, algú vol compartir té alguna pregunta per fer? Marc?
Algú... Sí. Aviam si algú, sisplau, pot apropar un micròfon. I així compartim ja aquesta primera pregunta. Treu. Sí? Bueno, crec que el... Si no, a viva voz, perquè el Marc té una veu que es fa escoltar. Primer de tot, felicitar el festival i felicitar el Joan Valent, primer festival per donar veu a això, a la música de cinema, a compositors de la seva talla. Jo també, un o dos XL també una cosa. Jo tenia dues preguntes. La primera és que la seva obra musical per cinema, els últims anys s'ha caracteritzat molt per això, pel minimalisme. Però una cosa que em sorprèn molt de la música pels films d'Àlex de la Iglesia és que, tant sigui el grotesca com les brujas o més íntima, fins i tot jazzística o bluesística com la del bar, aconsegueix fer música molt negativa, i realment els personatges són molt patètics, i llavors aconsegueix fer una música molt negativa però realment atraient. O sigui, és positiva per l'espectador, que m'està ficant molt a la pel·lícula, però la música és molt negativa. M'agradaria saber si això era idea seva, li surt així, és ordre del Àlex de la Iglesia, vull això i allò m'ho monto, o surt sol del seu funcionament. I la segona pregunta és com es va sentir, tenint en compte que està en del minimalisme, quan va fer alguna cosa tan expansiu com la banda sonora de Serrallonga el 2008 per TV3, que és orquestra, cor, allò super explosiu i expansiu. Serrallonga és una de les bandes sonores que més estimo que he fet. Però vaig disfrutar fent-la. Per molts motius. Per el personatge, per el que significava i... Aviam, jo vinc des del el meu llenguatge musical simfònic deriva del minimalisme, que vaig treballar molt als Estats Units i tot això. Per tant, ho porto al cine. Lo de l'Àlex és una lectura que has fet ara, que jo ni m'hagués pensat, i ell tampoc, Vull dir, l'Àlex va ensenyar la pel·lícula i jo li faig la música i que parece, bien, muy bien, ja està. Vull dir, no... En la primera sí, en la Xispa de la Vida van treballar molt aquell llenguatge, però després, és que mai, jo a l'Àlex, quan tenia la banda sonora, ven a casa a Mallorca, si jo estava a Madrid, ven a casa la vemos i corregien coses de temps, però el que era la temàtica, el que jo li donava ja li pareixia bé. Jo el que feia era una lectura del que ell m'havia contat. I tot això que m'ha estat dient són coses que surten d'aquesta primera conversa que tens amb el director quan te conta la pel·lícula. Perquè és ell el que te diu si el llenguatge és jazzístic o no, encara que tingui un punt de minimal, no? Porque la gente dice, no, pues mira, de los gilipollas estos se quieren meter por el agujero y no pueden meterse y la meten a ella y se les agarra la falda, se les ve... I ell te conta, i de manera que te conta, dius, ja també per on vas. I li cull la paraula, li cull el conill i el trau de la xistera, no? I fa la música, ja està. Per això que han dit de l'Àlex m'ha sorprès. Li diré, diu, di que trabajas esto porque vas a quedar muy bien. I l'altre d'això, que Serrallonga... Ostres, saps una cosa que el meu besavi, el Sabater, era poeta també. No ho sabia. Sí. Era un senyor amb una capacitat intel·lectual brutal, a pesar de no tenir estudis, tant que el diccionari de la llengua catalana, el que va fer el diccionari, quan va anar a Mallorca el va voler conèixer personalment, perquè ell sabia moltes coses i poesies antigues i paraules que ja no existien, no? I era un catalanista sí, a pesar de ser del Lleida. El Lleida és un
podia era el poblet de l'interior de Mallorca, que ara està molt bé, però quan ja vaig néixer hi havia pols per a tot. I ell ens contava moltes històries. Era una persona que amb una capacitat de contar molt gran. I Serrallonga, no sé per quina raó, em va connectar directament amb aquell home quan jo era petit, me contava aquelles històries fantàstiques de bandolers, de pirates, de gent que anava per la Mediterrània, per aquí, per les serres de Catalunya, per Lleida, tot això. Tota aquesta mítica rural, no? Sí, Una mica? sí, clar. Nosaltres érem del món rural, absolutament. I quan em van donar l'oportunitat de fer Serrallonga, vaig dir, ostres, aquesta és la meva, tio. I jo crec que és una de les millors bandes sonores que he fet mai, personalment. Una apreciació meva, potser no ho és. Doncs m'agrada molt que ho diguis perquè just t'anava a preguntar també, no? De què és el que més... que entenc que estimes tot el que has fet, o tot li has dedicat a aquest compromís, no? A aquest esforç que estàvem comentant, però m'agrada saber, i crec que ens alegra saber que sigui Serrallonga aquesta obra que més recordes gratament. No? No sé si algú té alguna pregunta més que vulgui aprofitar el moment per fer-li al Joan Valent. Estava pensant si has tingut que dir alguna vegada no, alguna proposta. Sí. I després una altra qüestió, si tens que tenir interès per al guió o això és igual, no t'interessa el guió, però tu usualment faràs la... Això, estimada, també va amb l'edat. Quan ets jovenet t'aferres a qualsevol poma que cau. I ara ja no. Ara ja trio més, no? Quan vaig començar a fer cinema, evidentment feia qualsevol pel·lícula que m'adonessin. Me'n recordo la primera que vaig fer era espantosa, però espantosa és dir poc. Més que espantosa, com les gemelas, unes gemelas roses que feia l'1, 2, 3. L'1, 2, 3 del Chicho Ibáñez, Sí. Serrador. Una hermana gemela que se veia super hurtado, no, eren roses amb el cabell llarg, així com motes roses. Bueno, la pel·lícula es deia Superagentes en Mallorca. Ara imagina't tu. I això va ser abans d'anar als Estats Units, encara no havia ni estudiat res de cine. I evidentment en aquell temps m'aferrava qualsevol cosa, inclús fer publicitat, a fer... Contar, no és fàcil, ser compositor. Guanyar-te la vida com a compositor, Déu-n'hi-do, És una feina fotuda perquè o te dediques al món acadèmic, que tens un sou al conservatori ensenyant, però si has de viure només de composar música, és una feina que quan comences, ja quan tens una música més amable coneguda, sempre estàs a bon cau, però per arribar-hi ja he fet anuncis de tot. Decents, sempre, molt decents. Però he fet publicitat, pel·lícules, sèries de televisió. Vaig fer la música de la Riera durant molts d'anys. I abans de la Riera, d'altres. I ara ja, per exemple, si me demanen, no, vol fer una sèrie d'aquestes, i si te fa gràcia, sí, però si no te fa gràcia, no. I dius, m'estic més fer un pa amb oli amb ell. Un pa amb oli amb pot tomàtic. Sí, pa amb oli. I és perquè aprecies més el temps que el diners. Saps? Perquè te n'adones que en poc passes. Clar. No, ara ja no. Ara un treball que va venir un director que no conec de res. Si és un amic i ha fet una porqueria de pel·lícula, doncs per amistat sí que ho faig. Dic, una porqueria, on vas amb aquest guió, no? No m'agrada. Si no m'agrada molt la pel·lícula, doncs diré, bueno, clar, no te preocupis, tindràs música. Però si me ve una persona nova amb una pel·lícula que no m'interessa o que la temàtica va
en contra de qualque ideal meu, ètic, pues no ho faig i no ho faig i ja està. No. Sí, a més jo crec que millor que tu, no? Per dir, bueno, això ho accepto, no ho accepto, però Sí, quan no. una cosa no la vols fer, no la vols fer, no? I si hi ha una cosa que realment t'inspira, dius, vull tirar per aquí, vull reprendre Serrallonga, no sé, qui sap. M'encantaria. Faré una última pregunta ja per acabar, perquè hem esgotat el temps, aquesta xerrada amb Joan Valent, i seguim, doncs, aprofito que estem a Terror Molins per llançar aquesta pregunta en aquesta línia, no? I és, si haguessis de posar-li una música a l'edició d'enguany de Terror Molins, dedicada a aquests musicals de terror, què faries? Desde luego, no anar a les projeccions, perquè he fet molta música de por, de terror, però odio les pel·lícules de terror. Me fa molta por, és cert. No puc veure. Ahir a la tarda estava a la meva fiola a Madrid, que va venir al concert, estàvem a l'hotel, i me deia, estic vigent una sèrie que segur que t'agradaria, tia, per què no la mires? I me diu, va, vinga, posa. És una sèrie que es diu... És d'un poblet d'una gent que fa voltes sempre, que no poden sortir, hi ha com monstres al vespre. Ara m'has enganxat, Aviam si... És de por. Jo vaig dir, Blanca, tia, no em facis aquesta putada, perquè ho passo molt malament. Què passa? Que quan fan la pel·lícula de por, el que fa sustet tu. Perquè si a una pel·lícula de por li lleves la música, s'ha acabat la por. Se'n va la por. Vull dir, no. Per tant, com que tu que construeixes el susto, vull dir, el rodatge està fet, no? Però és que dona l'emoció forta quan... Imagineu-vos, l'altre dia he dit un amic periodista que teniu per aquí, que m'ha entrevistat. Imagineu-vos la pel·lícula de Tiburón, quan recordeu, quan comença, que hi ha una fogata a la platja, a Malibu, i hi ha una tia rossa, collonuda, que comença a córrer, hi ha un flirt amb un altre ros, i comença a córrer, se comença a despullar, fins que queda nua, l'altra va corrent darrere ella, i s'estira a l'aigua, i ell, com a desesperat, se comença a tirar l'aigua, ara m'hi tiraré també. Quan ella posa el peu a l'aigua, comença a fer torom, torom, torom. Collons, se posa d'aquí. I fins mitja hora després no veiem ni tiburon, ni sang, ni res. Però just això, ja te dius, la mare de Déu, ja pateixes com un gitano. Vull dir, molt de respecte, no? Totalment. Jo crec que tota aquesta part... Ja pateixes molt. Això, la pel·lícula de por, el que faria aquí a Terror Molins... Sí, què faries? Què faries? No anar a les projeccions. Molt bé, doncs amb aquesta frase final que jo crec que recordarem i amb tot aquest itinerari, no? Aquest recorregut que hem fet a través de Joan Valent, crec que no queda més que fer-li un gran aplaudiment, ja que el tenim aquí.